Bona tarda. En aquest cas us volem presentar com hem resolt un problema que teníem a l'hora de muntar una webcam, una càmera d'imatges meteorològiques, en un lloc remot, on no hi ha ni xarxa de comunicacions ni xarxa d'alimentació. I a més, on tenim molt poc espai. I per tant hem hagut de buscar un muntatge que fos molt compactat, molt petit, molt senzill i molt eficient alhora i per tant i doni pocs problemes de manteniment. Mireu, us explico una miqueta. Tot plegat s'ha fet petit perquè ha d'anar dins aquesta caixa que esteu veient aquí. És un armari metàl·lic senzill que de 25 per 35 centímetres. El que li hem fet, veieu, un forat, que aquest forat és a través del qual surt la càmera. Aleshores, el que fa la càmera és, lògicament, s'engega i es para cada mitja hora durant un cicle de 13 hores, és a dir, tenim una foto cada mitja hora al llarg de 13 hores de dia, amb la qual cosa és més que suficient, perquè és un espai on no hi passen gaire coses, i sí que ens interessa veure els canvis de cel. Com us deia, us explico els diferents components. Aquí tenim la càmera, és una Dahua de 4 megapíxels, que va alimentada a través d'un router de butxaques, un router d'aquests petits, que en aquest cas el veieu sense caixa, però podria estar muntat dins la seva caixa perfectament. I rep el senyal d'aquest MiFi Huawei que porta incorporada una targeta 3G de qualsevol proveïdor que doni bona senyal, i amb això alimentem la càmera. Què més? Aquesta caixa negra que esteu veient ara aquí és la bateria. Això és una bateria de moto de 12 volts que rep l'energia d'una placa solar que més tard us ensenyaré, i aquesta placa solar envia l'energia en aquest regulador també de 12 volts. El regulador el que fa és carregar la bateria per un costat i mantenir el sistema funcionant. Com que, com us deia, fa una foto cada mitja hora i qui li diu que ho ha de fer així és aquest temporitzador, que el que fa és engegar i parar tot el sistema cada mitja hora. És a dir, l'engega, el té 10 minuts funcionant i ho torna a aturar tot, amb la qual cosa, mentre que la bateria, la placa solar, segueix carregant, amb la qual cosa tenim un sistema que és molt eficient a nivell d'energia, és molt eficient energèticament i permet doncs, que tot plegat en un conjunt, com veieu, molt compacte, perquè ocupa 20 i pocs centímetres, poc més de 25 centímetres, tot el sistema funcioni i sigui sostenible i no esgoti la bateria, d'acord? Si tot això ho féssim funcionar contínuament en vídeo o fent una foto cada 10 minuts, doncs el que faríem seria esgotar la bateria perquè el requeriment energètic seria superior al que genera la placa. Com us deia, en aquest cas no es pot muntar una placa de grans dimensions perquè el problema que tenim és un problema també d'espai. Per tant, tot això ho encabim a dins de l'armari. Aquí ho podeu veure ja, tot plegat dins l'armari queda molt compactat, molt junt, tot plegat no queda pràcticament espai, però és suficient tant per poder fer un mínim manteniment com perquè el sistema funcioni, i a més, al tindre poc espai d'aire també ell mateix es mantindrà la temperatura durant les situacions complicades d'hivern. I aquí veieu a través del forat com la càmera es pot observar perfectament que té molt bona visibilitat, té un petit espai de regulació lateral, amunt i avall, no és molt, la veritat és que no és molt, però és que tampoc farà falta perquè un cop estarà instal·lada, l'angle de visió ja és el correcte, per tant, amb petits retocs la imatge ja quedarà perfecta. I aquí ara al seu costat us ensenyo també la placa solar. És una placa senzilla de 25 watts. De fet, podeu veure les dimensions comparades amb l'armari, és molt poca cosa. Aleshores, la idea és que aquesta placa la posarem a sobre de l'armari, que a més servirà de protector per la pluja i per les inclemències de tot el conjunt, i per tant tindrem un sistema funcionant amb molt poc consum, la veritat, tant de dades com d'energia, que això és una mica el condicionant més important que teníem en aquest cas. Espero que us agradi el muntatge.